Hi ha dies que em faig invisible a la resta del món. Em costa llevar-me, però ho faig. Em costa somriure, però ho intento. Només vull viure la meva vida com els altres. M'agradaria que ho sabessis. Els problemes de salut mental no són qüestió de voluntat. De vegades hem de sentir coses com «hauries d'intentar ser feliç». Jo no vaig decidir tenir un problema de salut mental, sinó que em va tocar per una sèrie de circumstàncies i haig de lluitar-hi cada dia. Això no em fa dèbil, em fa humana. A AREP acompanyem persones amb problemes de salut mental i les seves famílies, oferint suport psicològic, formació, orientació laboral, habitatge assistit i activitats comunitàries. Perquè tothom té dret a viure dignament. M'agradaria que sabessis que vaig arribar pensant que estava sol i em vaig trobar acompanyat i respectat. M'agradaria que sabessis que no cal tenir totes les respostes, que només cal estar allí, amb la persona. M'agradaria que sabessis que acompanyar és ser-hi sense compromís. És deixar que l'altre marqui el ritme. M'agradaria que sapiguessis que veure patir el meu fill ha sigut el més difícil de la meva vida. Però també he après que amb carinyo, amb paciència i amb bones actituds es pot superar y ayudarlos, que es lo más importante. Me gustaría que supieran que no soy mi diagnóstico, soy muchas cosas más. Y aquí en AREP realmente soy la persona que soy. M'agradaria que sapiguessis que estar al costat del patiment dels meus fills m'ha permès posar al centre la salut mental i gràcies a AREP hem pogut respirar junts. M'agradaria que ho sapiguessis. Tenia por de parlar, tenia por de ser vista, tenia por de ser jutjada. Però quan algú em va escoltar de debò i sense presses, em vaig sentir alliberada. M'agradaria que ho sabessis. La salut mental no afecta només a la persona que pateix el trastorn o el problema. És un tema que afecta a familiars, amics, veïns i a la societat en general. M'agradaria que ho sabessis. Cada persona és un món i cal mirar-la sense presses, sense filtres. Només així podem començar a construir confiança. M'agradaria que sabessis que escoltar és més potent que parlar i que de vegades una presència sincera val més que 1000 paraules. Parlar de salut mental és parlar de la vida. Trencar el silenci és el primer pas.